poder donar-vos la benvinguda a tots els assistents i especialment també a la nostra delegada del govern, que avui ens acompanya en aquest foro per poder parlar, reflexionar amb tots vosaltres. Benvinguda a casa teva. Endavant, Maria-Jani, gràcies. Bé, moltes gràcies, president amic Santiago. Francament, doncs, amb moltes ganes de treballar, d'escoltar, de reflexionar i de compartir opinions també sobre la situació econòmica actual i sobre la situació política i social que estem visquent en aquests moments. Que tingueu present que el 40% dels fons del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència aniran destinats a projectes que apostin per la sostenibilitat de les nostres empreses. Per tant, és una prioritat indiscutible, però també per a aquelles que apostin per la transformació digital. Ens correspon a tots modernitzar les nostres infraestructures, instal·lacions i apostar realment per aquesta transformació i modernització que ens ajudarà també a internacionalitzar els nostres negocis i apostar per aquesta hiperconnectivitat en la qual ens hem vist immersos. Ens trobàvem amb molta professió especialitzada, amb llocs de molta qualitat, però ens trobem que no havíem apostat per la formació professional i trobar llocs ocupacionals de la base, amb gent que també ha de suposar aquest teixit que ha de fer tirar endavant a les empreses. Ens trobàvem amb un buit en el qual era importantíssim apostar per millorar la competitivitat i la productivitat de tota la societat en el seu conjunt. I aquí les empreses tenien un paper fonamental. Ser capaços de mantenir aquest diàleg per millorar les mesures i per millorar la gestió de la crisi que duen a terme els nostres governants. Gràcies.